2022. Els 30 ignorats de conselleria. 30 professors tècnics de formació professional amb molta experiència a les seves espatlles que Conselleria vol fer fora de les llistes d'interinitats única i exclusivament per a la seva voluntat política. Antecedent dels fets. Al curs 2015-2016, la Conselleria d'Educació i Universitat decideix arbitràriament canviar el requisit d'accés per ocupar places de les especialitats i funcions del cos de professors tècnics de formació professional, establint-ne diverses excepcions. Al curs 2016-2017, la mateixa Conselleria es treu més la corda i decideix ampliar els requisits per a aquest professorat de formació professional i els imposa un període transitori de 6 anys per acreditar una titulació acadèmica superior. Al curs 2022-2023, quan es compleixen els 6 anys d'aquest període transitori, la mateixa Conselleria compleix amb la imposició i elimina l'excepcionalitat per al cos de professors tècnics. En conseqüència, 30 docents deixaran de formar part de la llista d'interins i d'interines veient-se abocats a l'atur, és a dir, en risc d'exclusió social. Qui ha fet UOP Ensenyament per evitar-ho? El 3 de maig de 2016, UOP Ensenyament presentà un recurs potestatiu de reposició davant la Conselleria d'Educació i Universitat en la que sol·licitàrem l'eliminació d'aquest període transitori que s'havia inclogut al curs 2016-2017. El 28 de juny de 2017, UOP Ensenyament ho denunciat davant els mitjans de comunicació. Des de la mesa sectorial de la convocatòria d'interins i d'interines del curs 2016 i 2017 i en totes les que s'han celebrat fins a l'actualitat, UOP Ensenyament ha reclamat l'eliminació d'aquesta transitorietat, sent el nostre l'únic sindicat a reclamar-ho en la darrera mesa de cara al curs 2022-2023. El 17 de febrer de 2022, UOP Ensenyament presentà una instància en la que sol·licitàrem a la Conselleria d'Educació i de Formació Professional que s'estengués sine die aquest període transitori, fins a la jubilació d'aquests 30 docents. El 18 de febrer de 2022, UOP Ensenyament ho tornà a denunciar en una circular enviada a tots els centres educatius posant de manifest que s'empenyia aquests 30 docents cap a l'exclusió social. A 10 de març de 2022, reunió bilateral a petició de UOP Ensenyament amb la directora general de personal docent, Rafaela Sánchez, i amb el director general de formació professional, Antoni Baos, per tractar la problemàtica del final de la moratòria de 6 anys per a aquests 30 docents. Advertiment previs. Abans de continuar visionant aquest vídeo, cal que l'espectador i l'espectadora sàpiga que, per a preservar la seva identitat i respectar el seu anonimat, els testimonis que veureu a continuació són ficticis, tant el semblant com la seva edat i les seves inicials. Qualsevol similitud amb la realitat és pura coincidència. El més semblant a la realitat d'aquests 30 docents és el rerefons de les declaracions d'aquests personatges ficticis, les quals guarden estretament similituds amb la seva preocupant situació personal i laboral. Les imatges s'han extret del web This Person Does Not Exist. Per llegir cada un dels testimonis, pauseu el vídeo cada cop que n'apareixi un de nou.